si el que FEM en el FEM es a soles tirado en un abocador, pues ahí es queda, ¿no? Pero si el que FEM, como estén FEM desde fa un temps, es aprovechar todos esos recursos que té la basura, no podem fer-ho bé, ¿no? Pero es muy importante separar las cosas que empreñen en la recuperación y el reciclaje que FEM en las plantas. Fins a 35.000 kilos de runa de casa. No més, en esos 80 días, en la gent de l'Oriana. Nosaltres hem vingut treballant en el que ha sigut el banc de les bones pràctiques. El banc de les bones pràctiques no sols és l'obligació de replegar els nostres residus, sinó també participar d'una cosa que és l'educació medioambiental. I sabeu que el nostre municipi, des de fa 20 anys, han vingut treballant per un lloc, per una banda, en els nostres educadors, perquè tenen que formar els més menuts, perquè després tinguin unes bones pràctiques, i des d'entonces hem iniciat una acció que a nosaltres ens ha confortat moltíssim, que és l'educació medioambiental. Una volta hem fet la feina, les dades de tot el que heu fet han quedat registrades en una base de dades informàtica que està associada a la vostra targeta, al vostre número. Aneu a la pàgina web, comproveu, i ahir en aquesta pàgina web del Consorcio podeu veure el vostre historial de col·laboració, les voltes que heu anat, què heu portat, quan pesava i quins punts vos pertoquen per la vostra col·laboració. Canviem aquests punts per euros. Aquests euros, gràcies a la col·laboració de l'Associació Comerciant de Viu l'Eliana, podreu canviar-los per producte, per compres, tota la campanya de Nadal, podeu canviar fins a... O sigui, podeu utilitzar-los en les tendes fins al 31 de gener. Un sistema de control por el cual reconoceremos ese esfuerzo, aportaremos unos puntos que irán a la cuenta particular del vecino que se haya tomado esta molestia y después otorgaremos unos premios en forma de vales para comprar en el comercio local de la Eliana. Y era una propuesta, no sabíamos a priori si iba a salir bien o iba a salir mal. Entonces hoy venimos precisamente a presentar cuáles han sido los resultados. Si los resultados han sido buenos o malos, no es por el consorcio, es por la Eliana, por el pueblo de la Eliana, por ustedes, porque se han tomado la molestia de hacer las cosas bien. Y a cambio de esto, es justo que los que se han tomado esta molestia pues tengan un premio, que no deben tener aquellos que, por cualquier razón, consideran que no es necesario hacer las cosas bien.